Bon dia i gràcies per acompanyar-nos en esta convocatòria de premsa. Formalment la primera de l'any 2022, la que teníem prevista per al mes de gener, la vam suspendre en motiu i pel condol del traspàs del nostre company Miquel Aubà, senador d'Esquerra Republicana, una persona estimada i entranyable per tots nosaltres, la qual volem aprofitar també com a grup per a traslladar el condol a la família, a les amistats i a les persones que han compartit anys en Miquel Aubà. Deia que no vam poder fer en aquell moment la roda de premsa, avui la fem pel ple ordinari del mes de febrer. Bàsicament, este és un ple tranquil, en temes i punts que van a l'ordre del dia, que no tenen cap tipus de ni complexitat ni interpretació per al debat. Sí que comentar alguns temes com un dels temes que hem anat de forma recurrent Esquerra Republicana comentant a nivell de plenari, la nostra acció política. Demà passarà pel ple municipal una modificació d'una ordenança per tal d'ampliar els terminis del fraccionament dels tributs i els impostos del nostre poble. Aquesta no és una bona senyal, no és un bon indicador fer una modificació d'una ordenança. Evidentment, que és donar facilitats a la ciutadania, i per tant no podem estar-hi més d'acord. Però amaga una falsa realitat i un fals debat sobre la pressió fiscal i sobre com donar resposta a aquesta pressió fiscal. I per tant, repeteixo, que la majoria de veïns del nostre poble hagin de fraccionar els seus tributs, evidentment pagant interessos, no és una bona senyal ni és un bon indicador. Cal obrir la porta una vegada més a la reflexió i al debat, que no és un debat ni simple ni fàcil, ni que doni rèdit electoral, però és un debat que s'ha d'obrir i que l'hem d'obrir entre totes les forces polítiques actuant de forma el màxim de consensuada possible, perquè la pressió fiscal que tenim com a municipi, que és radicalment diferent o molt diferent a la dels pobles veïns, ha de comportar que els responsables polítics, tant del govern com de l'oposició, busquen una resposta. De fet, tenim l'IBI urbà més elevat, un dels més elevats de la província de Tarragona, tenim l'IBI rústic més elevat de tota la província de Tarragona, i el govern municipal no pot sortir sempre les excuses que venim d'on venim. Mire, els resultats de les herències els podem atribuir a moltes fonts, a moltes legislatures i a moltes males gestions. I per tant, crec que no hem d'entrar aquí. El que hem de fer és buscar la solució o intentar buscar la solució. I per tant, crec que el debat sobre la pressió fiscal al nostre poble s'ha d'obrir, i s'ha d'obrir quan abans millor. Nosaltres pensàvem que era molt oportú fer-ho molt abans, per allunyar-nos del context electoral i de la pressió política. No ha estat així. Suposo que si es fa, se farà com sempre, en interès electoral, en una visió curtplacista i en una suposada estratègia d'obtenir algun tipus de resultat electoral. Bé, aquest és un punt, també crearem demà, o arribarem a l'acord de crear una oficina municipal d'escolarització, d'acord amb els criteris que fixa el Departament d'Ensenyament, també és una bona notícia. També parlarem dels Premis Literaris Terra de Fang, i nosaltres com a grup polític presentem una moció per posar en valor el 8M, el Dia Internacional de la Dona Treballadora, que celebrarem o que commemorarem les properes setmanes, i que també l'hem presentat com a grup per a que tingui el recolzament i que sigui una votació o que sigui una decisió que prenguem de forma unànime. Jo crec que totes i tots els regidors i regidores de Deltebre estem compromesos en la plena igualtat, estem compromesos en el reconeixement i l'aportació que les dones fan a la societat d'avui i de sempre, i per tant totes aquelles iniciatives que vagin en la direcció de reforçar, d'enaltir i de treballar per a que la igualtat sigui plena, que sigui real, i per reconèixer el paper de les dones, evidentment no només tindrà el nostre suport, sinó que també tindrà el nostre compromís. Avui ens hauria agradat, de fet així ho teníem previst, que en aquesta roda de premsa, en aquesta primera de l'any,
mos acompanyés la flamant senadora d'Esquerra Republicana i regidora a l'Ajuntament de Deltebre, Vanessa Callau, però precisament ahir de tarda, mentre estàvem preparant la roda de premsa d'avui, la van avisar des del Senat que havia d'anar per incorporar-se a les seues funcions de portaveu a algunes de les comissions parlamentàries del Senat. No cal que us digui que és una molt bona notícia per al nostre equip, que una companya sigui senadora d'Esquerra Republicana al Senat espanyol. És una oportunitat per tenir veu, no només com a territori, sinó com a municipi, de tots aquells temes que tenim i aquells litigis i aquelles opcions que tenim de resoldre des de les institucions de l'Estat espanyol. I, per tant, que una companya sigui senadora, doncs és una oportunitat i és una molt bona notícia, i estem convençuts que farà una molt bona feina, que s'hi deixarà la pell per treballar per les Terres de l'Ebre, per Catalunya, però també especialment per Deltebre. La nostra companya Vanessa, esperem que doncs bé, la seva experiència per al Senat sigui profitosa i positiva per a ella mateixa, però també, sobretot, per al projecte d'Esquerra Republicana Deltebre i també per al propi municipi. I comentar dos temes d'actualitat o que podem també com a grup expressar la nostra opinió. La setmana passada vam assistir com a grup a la Constitució i a la primera sessió del Consell Consultiu de Deltebre Territori. De fet, com a municipi, ens hem dotat en el que portem de legislatura d'una sèrie de consells consultius en matèries doncs, com la defensa del territori, l'esport, la gent gran, la salut, altres que ja venen d'etapes anteriors, com el Consell Escolar Municipal, i tenim sobre la taula i aprovats per plenari també el mandat per a constituir-ne de nous. I a proposta d'Esquerra Republicana, el Consell d'Infants, que encara l'estem esperant després de més d'un any d'haver-ho aprovat per plenari, el Consell Municipal de Cultura, que també estem esperant després d'haver-ho aprovat per proposta d'Esquerra Republicana ja fa uns mesos, i que esperem que es constitueixin ben aviat. De fet, disposar de consells consultius no és sinònim de que la qualitat de la participació i de la implicació dels actors de la societat civil sigui profitosa o sigui garantia d'èxit. I de fet, el que pretenem com a grup municipal participant d'uns consells consultius en els quals pues, estem esperant el seu resultat, ens porta a pensar, o per tant volem fer un advertiment d'entrada, que els consells consultius, si no tenen la missió per la qual han estat creats, on hi ha d'haver un debat constant, una implicació proactiva de tothom, i que els que l'exerceixen o el lideren no tinguin aquesta visió i determinació, acabaran sent consells consultius diguem-ne, on la informació només té un caràcter unilateral. És a dir, hi ha una informació per part dels poders públics cap a tots els actors, però en cap cas hi ha una reciprocitat d'idees, de propostes, de projectes. Per tant, han de ser consells dinàmics, han de ser consells en la qual hi hagués molta generositat, en primer lloc, per aquell que cedeix part de la seva sobirania, que és la pròpia administració, és a dir, el propi Ajuntament. En aquest sentit, no volem que els consells consultius s'acaben convertint en sanedrins on el govern municipal o l'alcalde, els regidors, vagin a explicar les seues gestes, la seva feina i les seues gestions. És a dir, això ja ho fan de forma habitual a tots els canals que tenen i els que no tenen. És important que hi hagi debat, que hi hagi participació, i en aquest sentit el que no volem des d'Esquerra Republicana, i en això serem exigents i farem un seguiment molt, molt clar, que acaben convertint-se en consells de govern, és a dir, consells on el govern municipal tingui la iniciativa. Per tant, el que demanarem també les properes setmanes són els plans d'acció d'aquests consells consultius. Volem saber quins propòsits tenen, què farem, quin calendari d'actuacions farem, i per tant, d'aquesta manera, convertir en útil la participació ciutadana, la participació del teixit associatiu. Si no, acabarà sent una mena de consells en la qual acabaran convertint-se en més un suma i sigue dels plens municipals o de les rodes de premsa del govern municipal. Per tant, volem deixar de manifest que participarem de tots, encara que tinguéssim algun motiu per a no fer-ho,
però participarem en una actitud exigent, propositiva i sabent per davant que, quin pla d'acció tenim. És a dir, quina finalitat tenen aquests consells consultius. I per tant, si tenen una finalitat que esperem que la tinguin i sigui bona, quins passos hem de fer, no? I aprofitar per demanar una vegada més la constitució del Consell Escolar, del Consell d'Infants de Deltebre i del Consell Municipal de Cultura, que es van aprovar per ple a proposta d'Esquerra Republicana, i sembla que ni els infants ni la cultura sigui prioritària des d'aquesta percepció de la participació. I per últim, saben que vam fer abans d'acabar l'any una roda de premsa juntament amb el Partit dels Socialistes de Catalunya davant d'una informació que ens havia arribat de l'Escola de Música que gestiona Deltebre, la Societat Musical Espiga d'Or. Que aquella roda de premsa va servir perquè com a grups polítics vam demanar una sèrie d'explicacions al govern municipal en tant que és el que té, és un servei municipal que el té diguem-ne, externalitzat a una entitat del nostre poble. Vam demanar una sèrie d'informació, sobretot econòmica i de seguiment d'aquest contracte. A dia d'avui no hem tingut cap notícia, no hem rebut cap informació relativa a l'estat de la situació de l'Escola de Música de l'Espiga d'Or. En això s'hi suma també que fa unes setmanes vam demanar també unes explicacions sobre els treballadors i treballadores del complex esportiu, sobretot pel que fa al cobrament de les seues mensualitats i de les seues nòmines. De fet, ens van arribar per part de diverses persones pues, que tardaven en cobrar les seues nòmines i que no hi havia relació entre les hores efectuades i les hores cobrades en, a la seua nòmina. Evidentment és una informació que no sabem si és certa o no, però el que demanem al govern municipal és que ens ho aclarisca, que demana aquesta informació i que, per tant, pugui sortir tothom de dubtes. Tampoc tenim cap tipus d'informació en relació a aquest tema. Per tant, sembla que el govern municipal en temes polèmics o en temes candents amaga el cap baix l'ala. Jo crec que tenim l'oportunitat de demà a la nit que hi ha ple municipal, no a petició ni a pregunta de cap grup, sinó que per petició pròpia del govern municipal donen aquestes explicacions al poble, que donen aquestes explicacions al plenari i a partir d'aquí que tothom quede tranquil i si Esquerra Republicana són uns alarmistes, doncs també que quede clar que la informació s'ha donat, no? I no esperar a una altra cosa. Bàsicament perquè són dos temes importants que preocupen a la ciutadania i que Esquerra Republicana no li tremolarà la mà a l'hora de demanar aquesta informació. Tenim canals, tenim un reglament orgànic municipal que evidentment pel que fa a la petició d'informació el govern municipal no complix mai cap termini, però també tenim altres instruments i per tant donem de plaç el que queda de setmana i la setmana que ve, i si no hem tingut aquesta informació, el que farem és recórrer al GAIP per a garantir l'accés a aquest organisme que vetlla per l'accés a la informació pública. Ho farem perquè pensem que a les institucions, a part de vanagloriar-nos del bé que ho fem tot, també hem de tindre sentit de la responsabilitat. Si hi ha grups polítics que estan aquí perquè els ha votat la gent i demanen explicacions i demanen clarificar qüestions que han generat debat i polèmica, doncs el govern municipal ens ha de facilitar la informació. I com que això portem moltes vegades demanant-ho i sembla que no acaba d'arribar, doncs, des d'aquí, com a grup municipal, doncs, fem aquesta advertència. No? Si les properes setmanes i la propera, el que queda de setmana més la que ve no tenim més informació, doncs, recorrerem als mitjans que ens garanteix i que ens fixa la pròpia llei per a poder disposar d'aquesta informació. Evidentment no per a fer-ne cap mal ús, sinó al contrari, per a posar la veritat damunt de la taula i deixar les coses clares. I fins aquí no tenim cap tipus de tema més per comentar-vos. Si hi ha alguna pregunta o algun aclariment d'algun tema municipal concret, pues, gustosament podem respondre. Si no, gràcies per haver vingut.